Hola, clics! Seguim amb un vídeo de maquillatge. M'agradaria pujar una mica el nivell, aleshores he pensat en fer aquest disseny. Si us ha agradat, només heu de seguir les meves instruccions i ja ho sabeu, només ens en falta 2 ingredients. Pintures facials com a l'anterior i la vostra creativitat. Ens veiem ara. Comencem, com ja sabeu, hidratant-nos la pell, una de les parts més importants. Primer, farem tot el dibuix de la papallona amb el color negre. Començarem per un cercle que el pintarem per dins, les 2 antenes i el cos, que ocuparà la part del nas. I comencem a dibuixar les ales. Primer dibuixem les ales de la part superior. És una part una mica difícil perquè han de ser simètriques. I després dibuixem les ales de la part inferior. A la part inferior he fet unes ales més rectes. Com podeu veure, ho podem començar a omplir amb el color rosa. He triat que els meus colors per la papallona siguin el blau i el rosa. Llavors, es tracta de fer una mena de degradat amb aquests 2 colors, més el negre. Com veieu, vaig omplint amb parts en blau, parts en rosa, perquè així, mentre es vagi posant el pinzell, s'aniran degradant i s'aniran ajuntant els colors i quedarà un efecte molt maco. Omplo les parts amb rosa. Veieu? Aquí estic fent el que us deia. Estic passant el pinzell net per sobre i tots els colors es barregen. Molt millor. Pintarem la parpella dels ulls de color taronja. I la idea és la mateixa, crear un degradat de taronja al rosa. Com podeu veure, li estic afegint una mica de groc al centre del rosa per ajudar en aquesta barreja de colors. Penseu que com més colors brillants li posem, més bonic quedarà. I per últim, dibuixem amb color vermell una ratlla als ulls. Ara només queden els detalls en blanc. He decidit que per aquesta papallona li faria boletes blanques per tot arreu, tant per dins com per fora. I acabem de posar uns quants detalls en blanc i aquest seria el resultat final. Ja hem acabat amb aquest maquillatge fantasia. Si us ha agradat ho podeu fer a vosaltres mateixos o a una altra persona. I feu-vos fotos i les podeu penjar a les xarxes socials etiquetant-nos a l'Escola d'Aules i #clicsaules. Ho deixaré aquí a la pantalla perquè no us equivoqueu. Ens veiem al següent vídeo. Que passeu un bon dia.